Podia provar la rematada al final, però ha acabat posant el peu l'asturià Jorge Mier per evitar la seva progressió. Xadi Riad, intent de control de Roberto a l'interior de l'àrea, la treu de nou la defensa de l'Amorebieta, la deixant passar Josué Dorrio. Per l'Amorebieta, i aquí el Barça té superioritat numèrica, amb tres jugadors al mig. És veritat que avui surt Àlex Carbonell i Marc Casadó. Carbonell és per jugar a prop de Casadó, perquè és un jugador stopper, jugador tot campista, 4x4, però avui és un dia per aparèixer ofensivament. Moltes baixes per jugar contra el Murcia abans, però s'ha d'estar a l'aguait d'aquesta acció. Pelayo l'ha tret en primera instància. Hi ha una caiguda a l'interior de l'àrea de seguida, però l'àrbitre González Díaz fa que no mal dit. Estava, si més no, en Eco Jauregui. Pilota ara en zona defensiva. El desplaçament és de Juan Rodríguez. L'Alcoyano fa 15 dies va esperar el Barça Atlètic i ens preguntàvem què faria l'Amorebieta en el partit d'avui. I és cert que tant Jauregui com Urco Iceta en aquesta pressió se situen en zona avançada, però en Sarra és destacable. Sí, i aquí hi ha perill segur. Àlex Valle, que s'acostés. Ara hi va el Badaloní, però això és una acció assajada que acaba amb aquesta rematada, que acaba atrapant, però Unai Marino. Amorebieta, que un dels seus companys ha frenat la trajectòria d'aquesta pilota, que bé ha treballat l'estratègia. Pendents dels marcadors de primera divisió aquesta tarda, està jugant també el Girona, pendents dels marcadors de la primera federació en els partits. Ha volgut acabar de travessar el mur que plantejaven els defensors de l'Amorebieta, ara, però la contra de l'equip d'Àrix Bújica, que s'ha de vigilar. Se n'encarrega Xadi Riad. Mirant abans de rebre, jugador molt futur en aquest club, clar, perquè de quatres n'hi ha poquets. El vigilaven tres jugadors en aquesta acció en què ha acabat deixant la pilota cap a Xadi Riad, la Marc Casadó, cap a Xus Alba. Sí, l'Amorebieta amb dos centrals i dos pivots stoppers tenen molt protegit el carril central. Va ser intentar circular ràpid i buscar les bandes per trobar Elias o Juan de Fuentes. A part d'això, com ja estem veient, els laterals s'incorporen per crear aquesta superioritat numèrica. De moment ho està fent molt bé el Barça, en fase ofensiva està tenint... S'havia avançat el Girona amb gol d'Arnau Martínez, empatat el Betis. Betis 1, Girona 1, mateix guarisme pel que fa al resultat dels gols, que aquí a Urrich ja ha superat la divisòria. No s'ha acabat de comunicar bé ara amb el colombià, el desplaçament d'avui. També és cert que s'ha reduït la intensitat de les aproximacions del Barça Atlètic a l'àrea rival, perquè des de la 26-27 el Barça està menjant el conjunt basc. Xadi Riad, ja domini rival, a compassos del partit. Servirà Jorge Mier. Sí, és que em sorprèn moltíssim que l'Amorebieta estigui obsessionat en defensar. Un equip que baixa de segona, massa tímid aquest Amorebieta, i el Barça ho està aprofitant. Bé, refia molt sobretot de les seves armes, de puntallar Xiquero Xerín Jauregui, el jugador que també va ser del Cornellà i del Sabadell. Compte, aquesta entrega cap enrere, Jauregui, extraordinària intervenció de Xadi Riad. Bona acció fixada, eh? És que ell, jo crec que es despista ell, eh? Li agafa l'esquena i després ell amb aquesta correcció molt ràpid, eh? I aquest de nou en defensa cap a Pelayo Fernández. Fa dues temporades el Sornotxa, l'equip de bàsquet de la Sala Atlètic Club, el planter de l'Ezama, va coincidir amb un, que és Javi Murua. Per seguir de titular a la porteria. Atenció, aquesta pilota a la frontal, que sempre hi ha perill si la porta. L'àrbitre apunta al punt dels 11 metres. Sí, sí, pot ser, tot i que són jugadors joves. Jugada primeres, tal com està la gespa, cada cop més castigada. La treu Jorge Mier, sempre pilotes llargues. Ha saltat Xadi Riad. Segurament sortirà enxufat, perquè ha acabat molt bé la primera part. Doncs mira, ja hi està sortint, ja porta la seva... Fita l'errada en sortir de pilota del Barça Atlètic. Fins al moment, molt concentrat, aquest Barça, fer el nostre joc. Hem de seguir jugant de forma associativa, perquè recordem l'objectiu claríssim d'aquests cadells del Barça és formar jugadors per pujar al primer equip. Juga Xadi Riad i mentrestant el Benito Villamarín, el panda que ha tornat a castigar el Girona. Quina bona temporada. Sens dubte, ha remuntat el Betis. Jorge Mier, el desplaçament llarg de l'Astúria. Pot jugar-la Xadi Riad, que la rifa, l'envia a les alçades. Sabent que és per aquesta via exterior on pot fer mal l'Amorebieta, que defensa amb dos centrals i dos pivots stoppers molt posicionals, i és per les bandes o per on el conjunt de Rafa Márquez pot trobar de la Zornotzarra. Pateix una miqueta perquè, repeteixo, està apretant en aquests moments, és un moment important per l'equip local. Gairebé fora de posició el Baró Núñez en aquesta acció, en què ara mou Xadi Riad, un dels vuit jugadors del Barça Atlètic. Perill, feina per Àlex Valle. Hi haurà centrada cap al primer pal. S'ha estirat Xadi Riad.
i no va dubtar a tornar. Aquest futbolista que va marcar un dels quatre gols aquí a Orritxa ara fa 15 dies contra... Jugador molt dinàmic, molt elèctric. Veurem si fa algun moviment Rafa Márquez. Jo crec que el Barça Atlètic ho necessita en aquests moments. Avança Xadi Riad. Bona passada entre línies. Urko Irureta Goyena, Urko Iceta, va renovar fins al 2024 i posteriorment el van cedir una altra vegada, perquè l'any passat a l'Arena ja va jugar cedit. En aquest any una categoria superior amb l'Amorebieta. Va tenir els seus millors minuts a l'inici del partit. En aquesta segona l'equip local s'està imposant. Veurem si manté aquest ordre al Barça per intentar ficar-se en el partit i tenir més possessió de pilota, que al final serà el que farà. Encadenaria tres partits seguits sense encaixar. El que passa és que si es pot arrodonir amb un gol millor, i aquí l'ha tingut Xus Alba. El que passa és que ha realitzat un mal control. Sí, sí.